l'Institut d'Estudis Catalans, símbol de la nostra cultura, ens proposem endegar el projecte republicà per Catalunya guiat per tres grans idees: llibertat, cultura i talent. Que l'enorme feina feta, aquesta àrbida piràmide dels treballs de l'Institut, ens esperonin a tirar endavant en aquest segle XXI el país més culte, més just i més lliure que volem. Moltes gràcies. Molt honorable president de la Generalitat, honorable conseller de Cultura, directora general de Política Lingüística, president del Conca, comissari de l'Any Fabra, president de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, membres del Consell Permanent de l'Institut, membres de l'Institut, estudiosos de Fabra, senyors i senyors, sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Comptar avui amb la presència del president de la Generalitat és un honor per la nostra institució. Que hàgiu dedicat espai de la vostra agenda quan tants assumptes de primera magnitud us reclamen tot hora, perquè volíeu participar en la inauguració de l'exposició sobre l'IEC i Fabra, és un gest de significat profund. Gràcies, president, perquè sou a l'Institut d'Estudis Catalans, acompanyat de la consellera de Cultura i de la directora general de Política Lingüística, en una acció de suport incondicional del vostre govern a la nostra cultura i a la llengua pròpia. A vos no us hem de desvelar la història de la institució que presideixo des de fa uns anys. La coneixeu prou bé. Sabeu que ens dediquem, des que Prat de la Riba fundà l'Institut, a estudiar la llengua catalana, a contribuir en la recerca de les diferents àrees del coneixement i a impulsar el progrés general de la societat. Estudiar la llengua catalana ha estat de sempre la punta de llança de la nostra feina i la llei de la presidència de la Generalitat de l'any 1991 sobre l'autoritat lingüística de l'Institut d'Estudis Catalans, que li encarregui i regula l'establiment i l'actualització de la normativa lingüística del català, ens en fa doblement responsables. Quan l'any 2017 el govern català va decretar que el 2018 seria l'any Fabra, l'IEC va aplaudir la decisió. Es donava veu a Fabra i s'obria l'oportunitat de donar a conèixer arreu la tasca d'aquest savi. La Direcció General ha promogut tota mena d'accions i activitats per tot el territori, encaminades a retre-li homenatge, a impulsar l'ús de la llengua i el coneixement del que Fabra va realitzar i a fer que cada dia siguin més les persones que gaudeixin usant-la en tots els àmbits. Una llengua per a tot i per a tothom, com deia Fabra. L'IEC va tenir Fabra com un dels membres fundadors, va ser president de la secció filològica i també de l'IEC quan els presidents de les seccions se succeïen rotativament al capdavant de la institució. Per tant, mostrar la tasca que va dur a terme mentre va ser a l'IEC ha estat l'objectiu de l'exposició que acabem de veure. Volíem treure Fabra de l'arxiu, literalment, ensenyar el material que hi tenim custodiat i que només és conegut pels estudiosos, alguns dels quals veig entre el públic. Tres blocs d'informació conformen l'exposició. El primer ens ensenya els indrets relacionats amb l'IEC on Fabra va treballar. Els que tenim la sort de treballar a la Casa Convalescència, on som ara, sabem com d'important és tenir un entorn amable per colgar-se entre llibres i papers. Fabra tenia els espais entre taules de fusta, papers i llibres. Imagineu-vos què no hauria fet si hagués tingut un ordinador, una tauleta i internet per comunicar-se amb els seus col·laboradors. Després trobem els documents i materials. Aquí, les responsables de l'arxiu de l'IEC han realitzat una gran feina i hi han posat una gran dosi de generositat. Ja sabeu que custodien amb tant de rigor els documents antics que els costa de treure'ls dels seus llocs de conservació. No en farem malbé cap. Originals i alguna rèplica comparteixen les vitrines, cartes i fitxes que el visitant anirà llegint amb paciència i temps, i un plafó de la A a la Z en fitxes que van servir de base al Diccionari General. La tria no és feta a l'atzar. Les paraules que hi hem reproduït esperonaran el lector i li faran volar la imaginació, el record i la memòria.
democràcia, emprendre, investigar, Kyrie Eliasson, Magí, Nus, Nyap, Renec, Seny, Veritat, Xenòfob i algunes més. I les obres. Hores i hores esmerçades en l'estudi i reflectides en les publicacions. En una vitrina, els llibres que Pompeu Fabra va publicar mentre era a l'IEC i la mostra de pàgines interiors. Lletra impresa per a ser llegida. Mai no en farem prou d'homenatges a aquest savi que va posar la llengua a l'altura de les més grans. I un racó amb el títol Homenatges, el reconeixement i la gratitud que ja en vida va conèixer el lingüista. N'hi han dedicat molts, tots ben merescuts. A la nostra exposició trobareu els que l'IEC li va preparar. El colofó són els nou volums de les obres completes, gràcies a l'enyorat Joan Solà i a Jordi Mir, aquí present, que van entomar la feinada immensa de la preparació quan el govern de la Generalitat va creure en el projecte i per mitjà del conseller de Cultura, Jordi Vilajoana, va impulsar i finançar la tasca el 2002. Aleshores, el president de l'IEC era Josep Laporte i el projecte va rebre la col·laboració de la Conselleria d'Educació i Cultura del govern de les Illes Balears, amb l'aleshores conseller Damià Pons. El director general de Política Lingüística del moment, Lluís Jou, hi va posar fil a l'agulla. Ens enorgulleix que ara Damià Pons i Lluís Jou, lluny de responsabilitats polítiques, siguin membres numeraris de l'Institut. Avui lluïm l'obra sencera, però sobretot la fem servir. Encara ens falta el desè volum. Ja heu vist que hem deixat l'espai buit a la lleixa. Són els índexs de tota l'obra que culminaran la publicació. I tot el material digitalitzat, perquè des d'arreu ens sigui fàcil la consulta. Fabra va fer la seva obra immensa per posar el català a l'alçada de les altres llengües del món i ara, des de tot el món, es podrà consultar la seva obra. Hem fet feina i no ens quedarem aquí. Caminarem per enfortir, conèixer i fer usar la nostra llengua. Només tindrem el que nosaltres sapiguem guanyar, va dir Fabra. Acabo. Agraeixo a Joan Martí Castell, que no ha pogut ser avui aquí, i a Jordi Mir, membres de l'Institut, l'assessorament a l'exposició, a Maria Àngela Vilallonga, Laia Miret i Rosa Franquesa, que en va tenir la idea i l'han realitzada, i a la dissenyadora Maria Rosa Virolés i a l'equip de BP Disseny per fer-la tan seriosa, amable i bonica. Agraeixo també a la Direcció General de Política Lingüística que ens ha cedit l'exposició Pompeu Fabra, una llengua completa, que conviu amb l'altra en aquest mateix edifici des d'avui. A part de l'exposició, l'Institut ha preparat un simposi sobre Fabra que celebrarem en aquesta casa durant la tardor. La secció filològica n'ha dissenyat el contingut. Ho agraeixo a la presidenta de la secció, Maria Teresa Cabré. Podeu recollir-ne un programa durant el circuit d'avui. A l'Institut lluitem cada dia per la llengua, per la ciència i per la cultura. Si no, per què lluitem? Dono la paraula al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, a qui reitero el nostre sincer agraïment. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots. Consellera, president de l'Institut, membres de l'Institut, amigues i amics, fabrians, tots, més que mai avui. És un goig ser avui aquí, com ho és sempre que vinc a l'Institut d'Estudis Catalans, tant per les conferències o com per treballar a l'arxiu. M'ha quedat un treball sobre Armand Obiols una mica embastat, que espero que algun dia el pugui reprendre. Sempre l'atenció de tothom en aquesta casa és magnífica i també vull aprofitar aquestes primeres paraules per agrair-vos-ho. Avui penso que més també estem inaugurant l'exposició amb tots els materials de Fabra a l'Institut que complementen l'exposició que des del Departament de Cultura correrà arreu del país per fer arribar aquesta figura. Però penso que avui també estem fent alguna cosa més, estem homenatjant, al meu entendre, una de les personalitats més importants del país, probablement la més important, o almenys aquí jo n'hi tinc més admiració personal. Certament la tasca de filòleg de Fabra ho tapa tot i és com ha de ser. Fabra és el filòleg per excel·lència, és l'home que ens dota d'una eina útil amb la qual poder explicar-nos el món i el món s'hi ha explicat finalment en català des de tots els punts de vista.
És l'home que, i ho veureu en l'exposició, guixa i torna a guixar i esborra per aconseguir crear gairebé d'aquella llengua que potser ens portava a un provincianisme inevitable, treure-la d'aquell curs i obrir la llengua catalana al món, no? I permetre'ns que el món sencer fos nostre perquè ja podíem parlar del món sencer amb la nostra llengua. Això és el que fa Fabra, però Fabra sol no se n'hagués sortit si no hagués estat segurament també perquè Prat de la Riba imposa el català com a llengua d'ús oficial a la Mancomunitat i més enllà fins i tot d'això, perquè al meu parer, per aquesta excel·lència de Fabra, per aquest treball tan ben fet, d'una manera natural, gairebé diria, els escriptors, els periodistes del moment l'adopten perquè precisament s'adonen que és aquella eina que necessitaven. I certament tenim il·lustres antifabristes que no podem abandonar i alguns d'ells van fer unes tasques formidables. Però la majoria d'aquest país va saber veure en aquella llengua estàndard el futur que ens calia. I això mai podrem agrair-li a una personalitat com Fabra. Jo penso que d'aquí surt també aquesta estimació que tenim els catalans pels nostres filòlegs. Però també voldria recordar el Fabra ciutadà, perquè penso que tot va lligat en aquella generació republicana. És a dir, jo no penso que Fabra fes el que fes només per un simple amor científic a la llengua o tancat en la seva torre d'ivori, sinó que Fabra, com els escriptors, com els poetes, com els escultors, com els músics, com els científics, penso que en tots ells hi havia un compromís amb el país i per tant sabien que treballant bé, treballant millor, sent els millors, aquest país segurament tenia una oportunitat i podia ser també un país millor. Per mi Fabra representa aquest esperit d'excel·lència i representa també allò que amb molta modèstia però aquest govern pretén impulsar, que és construir també la bastida del nou país republicà sota els conceptes de llibertat, de cultura i de talent. Aquestes són les tres paraules que no em canso de repetir aquests dies perquè penso que reflecteixen molt bé el que pretenem fer. Jo, hi ha un moment de la vida de Fabra, Fabra ho és tot pràcticament durant tots els anys d'activitat ciutadana, cívica, no? En aquells moments és una persona que jo admiro moltíssim perquè s'involucra en el país. És empresonat també arran dels fets d'octubre, ho sabeu també perfectament, i ho presideix gairebé tot, des de Palestra a la Unió d'Entitats Esportives, passant per desenes d'altres institucions. Però hi ha un moment de Fabra que a mi sempre m'emociona, i és el 31 de gener del 1939, quan intel·lectuals i polítics s'han trobat tots al Mas Perxés, amb aquell bibliobús de les biblioteques del front que portava els membres de la Institució de les Lletres Catalanes. I en aquell moment, on finalment es decideix qui pot marxar a l'exili i qui encara no pot marxar perquè està en una edat militaritzada, i per tant marxen els grans, marxen les dones, marxen els nens, doncs s'habiliten aquells dos vehicles, un autocar desballestat i també el bibliobús on hi aniran els més joves, per exemple, la filla d'Antoni Rovira i Virgili, Teresa Rovira, i altres nois i noies. No? No tenia finestres, era molt més còmode posar els joves en el bibliobús. Però en l'autocar van començar a pujar polítics, escriptors, tots aquells que havien fet Catalunya i sense els quals el nostre país no s'entendria. No? I a baix queda, a dalt hi ha Pau Vila i a baix queda justament Pompeu Fabra i Xavier Bangarel. Bangarel és un dels que no pot marxar perquè haurà de sortir uns dies després, pràcticament encalçant Lluís Companys a través de les muntanyes, amb els seus altres companys de la Institució de les Lletres i de la Colla de Sabadell. Ho explica Bangarel a les seves memòries, és un moment molt emocionant, perquè van pujant tothom i Fabra d'alguna manera els acompanya, no? A tots els hi dona un cop a l'espatlla, un somriure. No sé, semblava que sortir del país acompanyat per Fabra era com menys dolorós.
i ell es queda. I va tot pujant tothom, no? Fins que arriba un moment en què es tenen Bangarel i ell. I m'imagino Pau Vila dient, és que hauríeu de pujar, mestre, no? I encara me l'imagino jo mirant una mica enrere, no? I mirant el país que deixava enrere, els 70 i escaig d'anys, no? Sabent que anava a morir a l'exili amb tota probabilitat i amb tota certesa, sense abandonar mai la tasca i l'esperança. I Fabra puja, però abans de pujar hi ha aquella escena en què Bangarel li diu cuideu-nos les nostres dones, no? I Fabra li diu és que m'han fet el pare de totes, no us preocupeu, no? I encara xiuxiuejant al final diu me'n vaig a morir a França, no? Però el compromís de Fabra amb el país, amb la llengua, amb la cultura, arriba a aquest extrem, no? D'enfrontar també un exili en el que no deixa de treballar, en el que serà la personalitat, ell i Rovira i Virgili, que estaran en tots els consells assessors i en tots els governs que durant l'exili es van creant, i on d'alguna manera ell amb Pau Casals, amb el doctor Trueta, són potser els tres símbols de l'exili. Per això cada cop que anem a Prada és inevitable retre un homenatge a la seva tomba, no? I aquest esperit de ciutadania que té aquesta generació, que va tenir aquesta generació republicana, és la que m'agradaria i desitjaria que tinguéssim ara mateix els catalans i especialment els que tenim una responsabilitat de govern en el país. Jo penso que aquesta idea d'unir el país a la cultura i de saber que només podrem avançar si ho fem millor, si som més bons, si els nostres treballs mantenen aquell rigor i aquella excel·lència, jo penso que això és el llegat que ens deixa aquella generació i penso que és el llegat que nosaltres hem de deixar a les generacions que vinguin. En un país amb la mateixa ambició de Fabra, ell com a president de Palestra fa aquest discurs magnífic del només tindrem allò que sapiguem guanyar, però diu més coses. Diu que el nostre no és un nacionalisme tancat, diu que nosaltres aspirem a contribuir a la humanitat amb el que som i amb les nostres aportacions culturals i científiques, no? I aquesta visió tan moderna de Fabra, doncs a mi avui encara em segueix interpel·lant. Desitjo, doncs, president, que sigui un gran èxit. A tots els que heu col·laborat en l'any Fabra, doncs la meva gratitud infinita. M'apunto 14, 15 i 16 de novembre per poder venir en algun moment, perquè veig aquesta conferència final de Jordi Ginebra, comissari de l'any Fabra, què ens queda per saber i per estudiar de Pompeu Fabra. Valdria la pena, perquè jo vaig intentar-ho, eh? També vaig contactar amb els nets de Fabra, no tindreu uns papers, etc. Em van dir que no, però segur que encara trobarem alguna cosa més per estudiar de Pompeu Fabra, i qualsevol document, qualsevol lletra, qualsevol escrit de Fabra continua tenint aquella llum que ens permet avançar. Per tant, moltes felicitats a tots, que sigui un gran èxit, bon any Fabra a tots.